Anglès ha viscut un intens cap de setmana amb les Gales 2025, marcat per una de les seves tradicions més arrelades, l'elecció de la pubilla i hereu d'Anglès 2025. Aquest any, la Júlia Bassas pren el relleu de Jana Lil com a pubilla, mentre que en Francesc Moreno cedeix el títol a en Marc Busquets. Tant la Júlia com en Marc van ser els únics candidats al pubillatge d'Anglès, cosa que ha generat certa preocupació a l'Ajuntament i al pubillatge anglesenc en buscar assegurar la continuïtat d'aquesta tradició. Per això han fet una crida als joves perquè participin de cara a l'any vinent i poder tornar a conformar un gran pubillatge al municipi anglesenc. Volia donar les gràcies a en Marc i a la Júlia perquè aquest any ens han salvat. Si no haguéssim volgut presentar-se o no haguéssim volgut continuar aquesta tradició, aquest any no estaríem aquí. Per tant, voldria demanar un fort aplaudiment per en Marc i per la Júlia. Que han sigut molt valents perquè, a més els hi tocarà ballar un vals davant de tothom i això també és una valentia molt gran. En primer lloc, Júlia, Marc, es va costar trobar relleu, però jo crec que quantitat i qualitat no són sinònims i aquí es veu. Tenim dues persones, sí, però dues persones que valen molt la pena i esperem que ells puguin gaudir d'elles i elles puguin gaudir d'ells. Jo aquest any, per motius de la vida, no visc Anglès, visc a Amer, i la veritat que a vegades quan penso en Anglès, a vegades el meu cap fa voltes i diu de veritat Anglès és casa meva i tinc els meus dubtes, però la veritat que ahir venint a la festa, veient la gent, com ens estimem entre tots, com la gent fa poble, com la gent fa una pinya que pocs pobles poden dir que tenen, jo puc dir amb orgull que Anglès és un gran poble i sempre ho serà. Hola a tothom, sembla en nom meu i d'en Marc. Moltes gràcies a tots els hereus i pubilles que heu vingut i a tota la gent d'Anglès que està aquí. I res, espero que heu gaudit molt de les gales, tot i que encara no se n'acaba. I res més, ja està. Les Gales d'Anglès continuaran aquest dilluns amb una jornada d'activitats que inclourà un concert, jocs per nens i un castell de focs. El tancament d'aquestes festes estarà a càrrec dels rampanats infernals al Parc de l'Estació.